Benvolguts i benvolgudes, com a presidenta de l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, és un gran honor donar-vos la benvinguda en nom de les 8 universitats públiques catalanes a aquesta 11a edició del Simposi Internacional del Congrés Internacional de Docència Universitària i Innovació CIDUI 2020, que porta com títol l'educació superior en la societat del coneixement, reptes dels models híbrids. M'agradaria a totes les persones que seguiran i participaran en aquest simposi agrair la seva col·laboració amb aquest anàlisi i reflexió sobre les potencialitats de les formacions híbrides. En aquest context tan complex en què ens ha tocat viure, cal insistir un cop més que la universitat és una peça fonamental per la majoria dels processos de transformació i vertebració de qualsevol societat. Per això, requereix estar ben atents als canvis que es produeixen en aquesta societat. Aquest cop, a més, aquests canvis ens han afectat directament, de manera que és imperatiu abordar urgentment un procés profund de reflexió. També m'agradaria recordar que això no és nou per les nostres universitats. Voldria aprofitar per posar en valor el compromís que tenen les universitats públiques catalanes en termes d'innovació educativa, treballant per seguir una millora constant de la formació universitària. Les darreres dècades, les universitats han treballat per contribuir a millorar les estratègies docents a través de nous mètodes d'aprenentatge. En aquest sentit, el sistema universitari català ha demostrat sobradament ser un sistema potent, molt potent amb docència, recerca i transferència. Però la universitat és molt més que docència, recerca i transferència. És un actor social de primera línia i per això necessitem unes universitats compromeses socialment amb el seu entorn. Fa anys que les nostres universitats som conscients de la importància de disposar d'un espai d'intercanvi d'experiències i propostes, tant a nivell local com internacional, i l'anàlisi de noves recerques al voltant de la docència per a seguir innovant. I això s'ha traduït en que s'hagi implicat un volum cada cop més important de professorat de tots els àmbits, la tasca dels quals ha derivat en millores dels mètodes docents, aplicats a aspectes tan diversos com la resolució de situacions concretes, metodologia BP, casos i simulacions, l'aprenentatge col·laboratiu o l'avaluació entre iguals. En definitiva, tot un conjunt de bones pràctiques que redunden amb la qualitat docent. Val la pena destacar també la capacitat que han demostrat i demostren les universitats públiques catalanes de treballar conjuntament. Això és estratègic en un sistema universitari públic constituït per 8 universitats, gairebé 200.000 universitaris de grau i més de 45.000 titulats de grau al curs 18-19. Un clar exemple d'aquesta estratègia compartida és el Portal de Bones Pràctiques d'Innovació Docent, impulsat des de la CUP en col·laboració amb la Secretaria d'Universitats i Recerca de la Generalitat de Catalunya, que vol posar en valor els esforços i les iniciatives que es duen a terme des de les universitats públiques catalanes per situar l'educació superior com un referent a nivell internacional. Actualment, en el portal s'hi troben 72 experiències centrades en la docència, la recerca, la transferència de coneixement i la gestió dels propis centres educatius. Una altra prova d'aquest compromís de les universitats amb la docència és el propi CIDUI, amb els seus 20 anys d'història com a espai i àgora per la innovació docent, àmpliament reconegut pel nostre sistema universitari i com un model d'èxit d'organització compartida a llarg termini i amb objectius compartits. M'agradaria posar en valor els inicis del CIDUI, quan el mes de juliol de l'any 2000 els Instituts de Ciències de l'Educació de la Universitat de Barcelona, de la Universitat Autònoma de Barcelona i de la Universitat Politècnica de Catalunya organitzaven el primer Congrés Internacional de Docència Universitària i Innovació. Els organitzadors eren conscients d'estar vivint canvis molt ràpids que obligaven a atendre molt més la contínua variabilitat de les coses que a llur estabilitat o continuïtat. Les noves realitats demanaven nous professionals amb capacitat d'autoaprenentatge per afrontar noves situacions i coordinar i dirigir equips.
La cooperació entre aquells 3 ICES multiplicava la seva eficàcia i la seva incidència amb la vida real d'aquelles universitats. A poc es van anar afegint al CIDUI la resta d'universitats públiques catalanes. Actualment, el motor o l'essència de CIDUI recau en el treball conjunt que fan els Instituts de Ciències de l'Educació de la Universitat de Barcelona, la Universitat Politècnica de Catalunya, la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat de Girona i la Universitat de Lleida, la Unitat d'Innovació Docent en Educació Superior de la Universitat Autònoma de Barcelona, el Centre per la Innovació en l'Aprenentatge i el Coneixement de la Universitat Pompeu Fabra i l'e-Learn Center de la Universitat Oberta de Catalunya. I l'any 2012 es va aprovar la integració de CIDUI dins el marc de la CUP, on s'hi acull la Secretaria Tècnica. Així doncs, el CIDUI no pot ser aliè a aquest moment inèdit en l'educació superior on estem convocats a repensar alguns dels nostres processos i pretén donar veu a docents de tot el món per compartir i amplificar les estratègies i conclusions extretes durant aquest semestre extraordinari, analitzant la vivència pròpia i internacional, iniciant així una reflexió transformadora a mig-llarg termini. Sota aquesta premissa, l'organització de CIDUI proposa adaptar-se a l'actualitat i recollir tots aquells elements convocant un simposi internacional en format virtual per aprofitar l'experiència que aquesta situació d'emergència ha generat. Aquest semestre de docència virtual d'emergència hauria de donar pas a models de docència i aprenentatge que estiguin adaptats a la conjuntura sanitària de manera planificada. El simposi ha convidat a participar els equips docents, els equips de govern, els equips d'administració i gestió i el propi alumnat, donat que s'han generat noves realitats en totes les dimensions del sistema universitari i sent conscients que les transformacions de la docència necessàriament han d'anar acompanyats de canvis en els models organitzatius de les institucions d'educació superior. Realment espero que gaudim tots d'aquest simposi, una oportunitat única on trobar-nos representants de sistemes universitaris molt diferents d'arreu del món. Tant de bo seguim sumant esforços amb una iniciativa com aquesta i construïm entre tots noves col·laboracions i relacions per continuar valoritzant una tasca tan important com és la docència universitària. Permeti'm agrair-los de nou el seu temps i animar l'organització a seguir vetllant perquè el CIDUI sigui un referent amb la innovació docent de l'educació superior.